Tot i que les bactèries es van descobrir primer com a causa d'enfermedad i tenim que usar antibiòtics i tenim que usar la higiene per evitar infeccions, i això sempre és molt important, ara estem aprenent que hi ha molts bacteris que són mutualistes amb nosaltres. És a dir, que nosaltres els donem un hàbitat perquè viuen amb nosaltres, per exemple, les bacteris del còlon o bacteris en la pell o bacteris també en la boca. Nosaltres les proporcionem un hàbitat, però aquestes bactèries ens ajuden a nosaltres. I com ens ajuden? Ens ajuden en dues coses molt importants. Una, en la nostra nutrició, perquè tenen capacitat de sintetitzar vitamines, tenen capacitat de recuperar energia dels aliments que nosaltres no podem digerir. I l'altra cosa molt important és que també ens ajuden a la instrucció, a l'aprenentatge del sistema immune. El sistema immune té que ser capaç d'identificar què és una bactèria perillosa o de què és una bactèria amiga. I tot i que això sembla molt simple, és molt important perquè tens que rebutjar a la bactèria perillosa perquè no t'infecti, però tens que acceptar a la bactèria amiga perquè si t'inflames en qualsevol situació, això et perjudica a ti mateix. La inflamació és un sistema de defensa que si aniquiles a l'enemic, el patogen, va molt bé, però si no hi ha cap patogen, només et fa mal a tu. I això seria el missatge més important, que tenim que entendre quines són les bactèries que ens ajuden i favorir el creixement d'aquestes bactèries al nostre budell.